8 de cada 10 dones residents a la comarca han patit com a mínim un fet de violència masclista al llarg de la seva vida. És la dada més destacada de l'enquesta de violències masclistes a Catalunya. En l'últim any de realització d'aquest qüestionari, la violència masclista afecta una de cada 4 dones. A partir d'aquest divendres, els nous graduats en Medicina poden demanar plaça de resident en qualsevol centre o unitat docent de tot l'Estat. L'Hospital Mútua de Terrassa ha fet aquest dijous una jornada de portes obertes per explicar les particularitats que fan que aquesta sigui una bona opció per fer la residència. En total s'ofereixen 62 places, 3 més que l'any passat. D'aquestes, 20 són per Medicina i Infermeria. Les 42 restants són en formació sanitària en alguna de les especialitzacions que Mútua de Terrassa té acreditades com a unitats docents. La Kings League de Gerard Piqué ha estat un èxit culminant amb la celebració de la Final Four al Camp Nou. L'oportunitat per a molts futbolistes que ja havien renunciat a l'esport i que gràcies a aquest format s'han tornat a reenganxar, com en el cas del futbolista terrassenc Jadir Sidera. Bona tarda. Pot semblar una dada molt alta, però que de ben segur ens ha de fer reflexionar sobre com afecta la violència masclista a les dones en qualsevol moment de la seva vida. Un estudi del Consell Comarcal, a partir d'una enquesta telefònica, posa xifres sobre els fets delictius petits i els entrebancs a l'hora de denunciar-ho. 8 de cada 10 dones residents de la comarca han patit, com a mínim, un fet de violència masclista al llarg de la seva vida. És la dada més destacada de l'enquesta de violències masclistes de Catalunya. En l'últim any de realització d'aquest qüestionari, la violència masclista afecta una de cada 4 dones. Aquesta operació estadística, impulsada pel Departament d'Interior de la Generalitat, té com a objectiu donar una visió detallada de les formes de violència masclista i els diferents aspectes que s'hi relacionen. D'aquesta manera, permet quantificar el nombre de dones que l'han patit en algun moment de la seva vida, el tipus i l'àmbit on s'ha produït. La violència sexual és la més freqüent durant l'etapa adulta, el 70% d'elles, 5 punts per sobre del conjunt de Catalunya. Segueix la psicològica, que afecta pràcticament la meitat de les dones, seguida de la digital, amb el 29%. Aquest últim tipus destaca perquè augmenta des del 2019. Altres tipus de violència són l'econòmica, la física i la vicària, la que té com a objectiu fer patir la dona fent mal als seus fills i filles. Tot i els avenços, només un 18,4% de les dones encastades que manifesten haver patit fets delictius van interposar una denúncia. La dificultat per recopilar proves, la por o la culpa o la vergonya són les raons que porten a les dones a no fer-ho. Aquesta enquesta es va fer de manera telefònica durant el novembre i desembre de 2021, a gairebé 10.000 dones de més de 15 anys residents a Catalunya. Terrassa disposa d'una nova guia de lectura contra l'assetjament escolar elaborada conjuntament per la Policia Municipal i la Biblioteca Central. La seva presentació s'ha fet aquest matí en el transcurs d'una jornada de sensibilització que ha dut com a lema «Passem a l'acció». El 75% de les persones afectades per assetjament escolar no ho expliquen a ningú per por o per vergonya, dues de les emocions més habituals que experimenten les víctimes de l'assetjament. En la tercera jornada de sensibilització contra l'assetjament escolar celebrada aquest dijous a la Biblioteca Central, s'ha plantejat entre els més de 120 participants el repte de detectar la violència invisible entre els escolars, aquella que s'exerceix sense deixar marques físiques. La jornada, dirigida a professionals que intervenen en l'àmbit educatiu, ha comptat amb dinàmiques de grup, xerrades d'especialistes i tècniques per a la detecció i prevenció de l'assetjament escolar. Una de les xerrades s'ha centrat en l'empatia o la voluntat d'ajudar els altres, una actitud per desenvolupar des dels primers anys d'educació. També s'ha plantejat el protocol per a la detecció i intervenció en cas de ciberassetjament. Aquesta és la tercera edició d'una jornada que vol formar els professionals que intervenen en casos d'assetjament en l'àmbit educatiu, un problema que sovint sobrepassa els centres d'ensenyament i que continua a l'espai públic, més difícil de detectar des de l'escola. La Policia Municipal, a través de la Unitat de Relacions i Mediació amb la Comunitat, organitza aquesta tercera edició contra l'assetjament junt amb el Servei d'Educació.
Jornada de portes obertes de l'Hospital Mútua de Terrassa, concebuda amb la idea de donar a conèixer l'activitat assistencial, docent i investigadora de les diverses unitats docents als candidats a futurs metges residents. Enguany s'oferta un total de 62 places. A partir d'aquest divendres, els nous graduats en Medicina poden demanar plaça de resident en qualsevol centre o unitat docent de tot l'Estat. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa ha celebrat aquest dijous una jornada de portes obertes per explicar les particularitats que fan que aquesta sigui una bona opció per a fer la residència. En total s'ofereixen 62 places, 3 més que l'any passat. D'aquestes, 20 són per Medicina i Infermeria de la Unitat d'Atenció Familiar i Comunitària. Les altres 42 places són en formació sanitària en alguna de les 28 especialitzacions que l'Hospital Mútua de Terrassa té acreditades com a unitats docents. Enguany se n'incorpora una de nova, la de Medicina del Treball. Som un hospital prou gran com perquè vegin molta patologia, on a nivell de formació estem intentant fer molt el tema de la simulació, que avui en dia és molt ben valorat per tota la formació de totes les, tant a nivell de grau com a nivell de postgrau quan fan la residència. Els volem fer saber que per nosaltres que facin recerca és important perquè els enriqueix com a professionals i que aquí també ho podran tenir. Els hem fet veure que som una entitat que, d'alguna manera, quan roten pels serveis podran fer mans, podran practicar, podran ser protagonistes, perquè no és un hospital massificat on hi ha molta gent al mateix lloc per aprendre el mateix. Durant tot el matí s'han organitzat en diverses sales sessions concretes per a cadascuna de les especialitats. En cada cas s'ha explicat el seu funcionament amb la participació de residents en actiu i s'ha fet una visita guiada per conèixer els serveis del centre sanitari. L'endemà de fer-se públic, la nedadora paralímpica Sarai Gascón seria la número 3 de tot per Terrassa. L'alcalde i cap de llista Jordi Ballart ha donat a conèixer el nom de Joan Salvador com a número 4. Llicenciat en Història, Geografia i Història de l'Art, Joan Salvador treballa com a professor de secundària. A la ciutat és molt conegut com a activista cultural, amb una llarga vinculació al Centre Cultural El Social, on dirigeix Els Pastorets. També és el presentador de l'inici de la Festa Major, així com dels balls de lluïment de la Cercavila i de la sortida d'ofici. Tot i la incorporació de Joan Salvador com a número 4 de tot per Terrassa, la formació confirma que la regidora de Cultura, Rosa Boladeres, seguirà formant part de la llista sense concretar-ne la posició. Aquest dijous, una assemblea interna del partit municipalista validarà els 27 noms de la candidatura que es faran públics la mateixa nit. Més que res que un partit polític. I a tot això, la formació política de Junts per Terrassa suma una altra força política a la seva candidatura. Si fa unes setmanes es va afegir al projecte Demòcrates de Catalunya, ara s'integra també Moviment d'Esquerres de Catalunya. El partit Moviment d'Esquerres de Catalunya, formació que des del 2014 veu de la tradició socialdemòcrata, es presentarà a les eleccions municipals en coalició amb Junts per Terrassa. El partit, que en l'anterior mandat va concórrer a les eleccions amb Esquerra Republicana, comparteix ara amb Junts la línia social i la vessant més independentista del partit. Gent de sensibilitat d'esquerres, entenem per esquerres doncs, una especial sensibilitat a la gent més desafavorida, i, a més, connectant amb tot el que és la tradició del socialisme democràtic. I, per altra banda, també ens sembla que aquesta emancipació social no serà possible, diguem-ne, si no va també acompanyada d'una emancipació nacional, que vol dir que ens posem en les posicions sobiranistes i clarament independentistes. L'aspiració que tenim de ser el pal de paller de l'independentisme a Terrassa i era unint forces i així ho volem constatar, amb Demòcrates, que fa una setmana us vam anunciar, avui amb Mescat, i la idea és eixamplar aquesta base. Aquesta és la segona formació política que comparteix projectes, sobretot en l'aspecte nacionalista de Junts, després que Demòcrates per Catalunya ja s'integressin a la coalició. Tots tres partits ara compartiran candidatura i llista a les pròximes eleccions municipals. L'acord de coalició que Junts té la llibertat per signar amb qui vulgui en cada municipi de Catalunya també contempla la negociació per l'ordre de la llista electoral. Aquesta llista que Terrassa encapçala Meritxell Lluís i Montserrat Caupena es farà pública un cop l'assemblea de Junts la ratifiqui aquest mateix divendres. L'alcalde de Terrassa i altres regidors i regidores de la Corporació Municipal han participat aquest dimecres en l'acte de comiat del personal de l'Ajuntament.
empreses municipals i organismes autònoms que es van jubilar el 2022. S'ha celebrat el Teatre Alegria i els 57 treballadors i treballadores que es van jubilar l'any passat han rebut un obsequi i també hi ha hagut temps per les fotografies de record del moment. Aquestes persones han format part del personal de diversos serveis i empreses com Territori, Atenció Ciutadana, Mobilitat o Normalització Lingüística, per citar-ne només alguns. L'establiment de Joan Sáez, mestre pastisser i xocolater del taller de cuina Yumi, canvia d'ubicació. Deixa el punt comercial del carrer Colom, després de ser-hi durant molts anys, per a traslladar-se al carrer Joan Miró, cantonada amb Santiago Rossinyol, també en el mateix barri del Cementiri Vell. Entre diversos reconeixements per a la seva professió, Joan Sáez va ser el guanyador el 2011 del Premi del millor croissant artesà de mantega d'Espanya. Aprofitant l'estrena del nou local obert al públic i en la vigília de la Diada de Sant Jordi, Yumi organitza durant aquests dies la presentació de llibres d'autors terrassencs amb la presència dels mateixos escriptors. Bueno, és una manera de... continuem dient Yumi Pastisseria, però li afegeixo el de Yumi Experience Chocolate, no? Que vull fer més hincapié en el tema de les xocolates, a la vegada que posarem l'obrador que sigui una mica vist i es pugui veure el que elaborem, i tot això a part de sempre fer alguns events en els que la gent pugui implicar-se amb el xocolata i conèixer més el xocolata. Dues jornades queden només per tancar la fase regular de la Lliga de Tercera Federació de Futbol, en la que el centre parroquial Sant Cristòfol ho té tot a favor per classificar-se per segona temporada consecutiva per jugar al play-off d'ascens. Aquest cap de setmana ho podria certificar a casa davant del Tona i, si no, encara quedaria l'opció de la darrera jornada. Fa tot just un any la plantilla del Sant Cristòfol celebrava al camp de la Fundació Esportiva Grama la classificació pel play-off a la segona federació, una fita històrica pel club parroquial. Aquest diumenge el quadre de Dani Andreu té l'oportunitat d'aconseguir-ho per segon any consecutiu i aquest cop a casa de davant dels seus aficionats. Els de Can Anglada arriben al Tona i tenen per endavant múltiples combinacions per acabar entre els 5 primers quan encara quedarà una jornada per acabar la fase regular. Si guanyen, no tindran res a fer ni Castelldefels ni Girona B, que es troben a 5 punts. Però fins i tot empatant o perdent, el Sant Cristòfol podria assolir la classificació si els seus perseguidors fan el mateix o pitjor resultat. Si no fos matemàtic, hi hauria una nova oportunitat al camp de la Pobla Mafumet. Però es dona a més la circumstància que hi ha enfrontaments directes en aquesta penúltima jornada. El Castelldefels visita la Muntanyesa i el filial gironí a un hospitalet que és quart i que encara no té garantit un play-off on ja hi ha 3 places assegurades. Europa i Sant Andreu, que lluiten per l'ascens directe i per l'ADA. El Sant Cristòfol, doncs, buscarà un triomf amb l'objectiu d'escalar posicions per tenir un millor encreuament en una promoció que canvia de format. Aquest cop no hi haurà semifinals i final en un mateix escenari, com va passar a Rubí la temporada passada, sinó que hi haurà doble eliminatòria d'anada i tornada. A més, estar millor classificat té l'avantatge de passar ronda en cas d'empat. I ara us parlem de l'esclat i èxit aclaparador de la Kings League, de la Lliga de la Kings League, una competició de futbol 7 a Barcelona creada per Gerard Piqué en associació amb personalitats destacades del futbol i de streamers, com ara Ibai Llanos. Diversos jugadors de futbol de Terrassa han participat en la primera edició d'aquesta Kings League. Un d'ells és Jardir Cirera, amb el qual hem pogut parlar. La Kings League de Gerard Piqué ha estat un èxit culminat amb la celebració de la Final Four al Camp Nou. L'oportunitat per a molts futbolistes que ja havien renunciat a l'esport i que gràcies a aquest format s'han tornat a reenganxar, com en el cas del futbolista terrassenc Jardir Cirera. Va iniciar-se en el futbol amb tan sols 4 anys i va passar per diferents equips en les categories de futbol base. Jo vaig començar als 4 anys. Als 4 anys em va ficar el meu pare a jugar a futbol, una mica com tots els nens, suposo que els pares és la il·lusió de que el fill volen que sigui Messi o Ronaldinho o el jugador que sigui. I bueno, vaig anar avançant.
Vaig estar molts anys al Mercantil, vaig estar anys al Java, al Terrassa i també al Sabadell vaig estar bastants anys. Després de tota la vida practicant aquest esport, va aparèixer l'oportunitat d'anar a treballar a l'estranger i, com a conseqüència, renunciar definitivament al futbol. 4 anys després i coincidint amb la seva tornada a Terrassa, apareix l'anunci de la Kings League i decideix provar sort. Jo vaig deixar el futbol perquè me'n vaig anar a Anglaterra a viure i volia anar a viure l'experiència, no?, de viure fora, i vaig dir per què no deixar el futbol. Ja pensava que se m'havia acabat, no pensava que tornaria. Al cap de 4 anys apareix aquesta oportunitat que també és per passar-s'ho bé, perquè el futbol, al final, els que hem jugat tota la vida, encara que sigui competir i al final un rendiment econòmic que et pot aportar, no?, era passar-nos-ho bé amb els amics, viure l'experiència. En el procés de selecció, Jadir és escollit per Aniquiladores Futbol Club, equip presidit per l'streamer mexicà Juan Guarnizo i que s'acabaria proclamant subcampió cedint en la final disputada al Camp Nou. Nosaltres, el Juan, com és de Mèxic, no era com molts presidents que estaven presencialment en els partits o en els entrenos amb els jugadors. Nosaltres el vam conèixer al partit número 3. I va ser una experiència increïble. Els equips classificats a la Final Four van estar concentrats tot el cap de setmana i van poder viure uns dies màgics que difícilment oblidaran. Vam estar al Hilton, primer vam entrenar, vam sortir des del Camp Nou, vam anar a la Ciutat Esportiva del Barça, allà vam entrenar els 4 equips, cada un en un camp. Per la tarda també vam anar a visitar el Museu del Barça, el Camp del Barça, a veure també el Camp 8, que de veure el Camp 8 un dia abans a veure el ple el dia següent et dona una emoció i uns nervis forts. Una experiència única per al jugador terrassenc, qui considera que la Kings League ha arribat per quedar-se, però que també és compatible amb el futbol tradicional. Jo crec que la Kings League ha vingut per quedar-se, però també el futbol és una part que a la gent li encanta i li encantarà i seguirà existint. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa juga aquest dijous partit avançat de la Lliga a la piscina del Club Natació Cavalla de Ceuta, corresponent a la 22a jornada, ja que coincidia amb la tornada de la final de la Challenger Cup a l'àrea olímpica. Els de Didac Covacho, quarts classificats, buscaran la victòria per assegurar-se plaça de play-off pel títol, però davant tindran un rival que és l'últim a la taula i que també necessita els punts per salvar la categoria. El partit arrencarà a les 5 de la tarda. A l'anada, els agarencs es van imposar per un clar 20-7. Ja s'ha obert el termini de preinscripció per a l'Escola Municipal de Música després d'una jornada de portes obertes que s'ha fet aquest dimecres. Els alumnes interessats tenen temps per apuntar-s'hi fins al 26 d'abril. Aquest dimecres s'ha obert el termini de preinscripció per al curs 2023-2024 de l'Escola Municipal de Música. Es podran presentar sol·licituds fins al 26 d'abril. Aquest tràmit es pot fer de manera telemàtica a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. També s'ofereix la possibilitat de presentar la preinscripció presencialment a la secretaria del centre. A més, aprofitant l'inici de la preinscripció, ha tingut lloc la jornada de portes obertes. Les persones assistents han pogut assistir a una presentació de l'oferta formativa. Tot seguit s'ha fet una visita a les instal·lacions. També han pogut triar entre una xerrada sobre la importància de la formació musical primerenca o un assaig obert de l'Orquestra Simfònica. Per qui no hagi pogut assistir a la jornada, el centre ofereix la possibilitat de fer en qualsevol moment una visita virtual. L'Escola Municipal de Música ofereix cursos de sensibilització, d'educació musical elemental i avançada. També inclou a la seva oferta formativa tallers per a famílies amb infants a partir de 4 anys. L'Auditori Municipal ha acollit aquest dimecres a la tarda el recital de piano d'Adrià Crespo amb la interpretació d'obres de Beethoven, Schumann, Mompou i Granados. Adrià Crespo va ser estudiant des dels 7 anys del Conservatori Municipal de Música de Terrassa. Ha ofert recitals a diverses sales de concert i auditoris a Catalunya, a Euskadi, Madrid i Finlàndia, tant en format solista com de música de cambra. Thank you.
Doncs amb el so del piano d'Adrià tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Gràcies, bona tarda.